El pessebre monumental, que gaudim només uns quants dies d'hivern, es treballa des de principis d'any. És una tasca artística i lenta. Després de triar el tema, es comença a treballar amb els diorames en miniatura de les cases, paisatge i ambientació. Tot i que tenen un local en el centre, treballen en una sala cedida per l'Ajuntament a la masia de Can Borrell per raons òbvies d'espai.